El passat divendres l'exalcalde de les Preses Enric Plana Planella va presentar al Centre Cultural de les Preses, i davant de nombrós públic assistent, el seu llibre Les Preses i la seva gent, els vells oficis i les noves professions al segle XX. En aquest llibre, es fa un intens recorregut visual del municipi. El treball recull més de 6 anys de treball amb més de 1.500 fotografies que reflecteixen el viure d'un poble amb les seves històries i vivències dels seus veïns. En la presentació estava present la directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, la senyora Maria Àngels Blasco. Durant les festes de Nadal, al Centre Cultural de les Preses, es podrà visitar l'exposició fotogràfica del llibre, que fa un recorregut per la història del poble.